Ell va estar com uns 7 anys o 8 anys formant-se a Nova York, al Memorial Sloan Kettering Cancer Center, tant com a oncòleg com a científic. Va estar durant molt temps treballant en el laboratori del John Mendelssohn, que feien tot el que eren els anticossos de l'AGR receptor, i va començar una mica allà a estudi. Llavors, en el gener del 96, li ofereixen ser el cap de servei d'oncologia de l'Hospital Universitari de Vall d'Hebron. Llavors, ell ve aquí i jo crec que no tenia molt clar, una mica per la pressió familiar i personals de torna, pensa que és una bona feina, però quan arriba aquí veu que hi ha un potencial increïble, primer a l'Hospital de Vall d'Hebron, com a centre i per la massa crítica que té de pacients, etc., i després per al sistema de la Seguretat Social, el sistema de seguretat social, que era completament diferent dels Estats Units. Estava tot per fer, però era un home que ell mai tenia una empenta tremenda i això no el va aturar, sinó tot el contrari, li va donar energia tremenda i va començar i va dir: aquí hem de fer el millor servei d'oncologia de Catalunya, vull que sigui un centre pioner, reconegut a nivell europeu, i llavors va començar a treballar. Quan ell va tornar aquí als Estats Units, tenia molt clar que la recerca bàsica era important, però que tenia que estar a prop del malalt, perquè volia que la transferència del coneixement i que es pogués aprofitar al màxim tot el que és reportar el benestar social. Llavors, ell es va donar compte, quan estava a Memorial, que en un moment donat va tindre una malalta que tenia un càncer de mama, que era la seva especialitat, que havia sigut desahuciada, havien provat tots els tipus de quimios, etc., i ja no havia res més a fer. Llavors ell, com que estava fent en el laboratori tot el que era la recerca amb factors de creixement, el HER2 positiu, li va donar, que en aquell moment era una droga, un fàrmac que començava, li va començar a fer l'experiment i li va donar en tipus, com es diu, com passiu, que li dones de forma compassiva, no sé com ho dieu aquí, i llavors va veure que havia uns resultats increïbles, o sigui que a la malalta li va desaparèixer el tumor. Llavors ho va intentar explicar als científics, el científic va dir: a veure, aquest metge està boig, què li diu? Després va intentar parlar amb els oncòlegs, deia: no, si una quimio no es carrega unes cèl·lules tumorals, com una petita medicació que té el HER2 ho podria fer, no? Llavors, fent fotos, intentant anar a parlar amb un a l'altre, va aconseguir que li fessin cas i es van donar compte que realment el HER2, que després va ser l'inici del Transumab, era un medicament que curava moltes pacients amb càncer de mama. Llavors ell va veure la importància que els científics coneixessin els que feien els oncòlegs i que els oncòlegs coneixessin la feina que fan els científics, que poguessin, que eren dos idiomes molt diferents, però la importància d'estar junts i que hi hagués aquesta comunicació bidireccional, que això ajudaria a avançar el camp i que la transferència i el desenvolupament de nous fàrmacs fos molt diferents. I això és el que va ser la recerca translacional. I això va ser la idea, quan ell va vindre a Vall d'Hebron, de crear la recerca translacional i que després BIO va ser els primers centres i molt pioners en fer això. El primer que fa, que en aquells moments era una cosa bastant complicada, és intentar treure oncòlegs i científics de tot arreu, de diferents hospitals d'aquí de Catalunya, dels Estats Units, i jo crec que va crear el que ell deia l'equipo A, el Dream Team, que en aquella època en el bàsquetbol era molt important. I va portar gent com el doctor Ribas, el doctor Tabernero, el doctor Cortés, l'Emiliano Calvo, molts d'aquesta gent que avui en dia encara són part activa del Vall d'Hebron. Llavors va començar, va buscar també espais, sobretot a l'Hospital Universitari de Vall d'Hebron, a l'Institut de Recerca de Vall d'Hebron, i llavors es va donar compte que els recursos públics eren limitats, arribaven on arribaven. Llavors, seguint una mica el que havia vist als Estats Units i el model americà de filantropia i buscar recursos privats, en el 2001, em sembla, més o menys, va crear la Fundació FERO. La Fundació FERO en aquell moment volia fer la Fundació per Estudis i Recerca Oncològica, que després ha quedat FERO i és el que utilitzem avui en dia. I va començar a aglutinar tota la societat espanyola, no res més la catalana, però també l'espanyola, perquè li ajudessin a financiar tots aquests projectes. I llavors els espais, un nou centre de càncer de mama a l'Hospital de Vall d'Hebron, nous laboratoris i el seu equipament. Jo crec que
en aquesta primera època va aconseguir ja aixecar 5 milions d'euros per fer tota aquesta feina, no? Que va ser bastant impressionant. I realment, del 96 al 2005, Vall d'Hebron, el servei d'oncologia va patir un creixement exponencial, no? Vam passar de no tindre cap laboratori d'oncologia a tindre 6. Em sembla que eren com 4 d'investigació de recerca bàsica, que estava liderat pel doctor Arribas, i després, uns 4 que liderava ell, va començar a fer les unitats de càncer, de còlon, de pulmó, de mama, i després també vam passar de tindre 20 estudis a tindre, no sé, 50 estudis o 58 estudis, de veure 900 primeres visites a veure 2.400, a fer més de 22.000 visites de seguiment. O sigui, va agafar realment una empenta tremenda, no? I també la seva obsessió per la qualitat científica i el prestigi acadèmic, no? Van començar a fer publicacions de primer nivell, l'impact factor de tots els serveis de Vall d'Hebron, jo crec que un dels primers va ser el de recerca, realment va començar, no? I llavors, en el 2005, jo crec que allà van posar la primera, com diria jo, la primera llavor per la creació del que va ser el bio. Jo recordo molt bé que va ser al novembre em sembla que del 25, que vam fer unes sessions de brainstorming, perquè no teníem edifici res. Em recordo que vaig llogar una sala al Círculo Ecuestre i allà van vindre el doctor Arribas, el doctor Tabernero, el Cortés, el Canals, o sigui, érem tots nosaltres i la idea era què fem a partir d'ara, hem crescut, quin és el nostre projecte. Llavors, allí ja va començar a sorgir la idea de necessitem un centre de càncer. I llavors, com ho anirem formant? Què necessitats tenien? Llavors, cada un començava a parlar del que necessitaven, els recursos, que havia d'haver més recerca translacional, que necessitaven més espai, començaven a parlar de 2.000, 3.000 metres quadrats, volien passar de 6 grups d'investigació a 12 grups d'investigació, tindre una unitat específica d'estudis clínics, llavors integrar també tot el que era recerca, atenció al pacient, i pensar en el futur, no? A la formació de nous oncòlegs. Llavors, tot això va crear aquesta idea de fer un Cancer Center. Llavors, a partir d'aquelles primeres reunions, em sembla que va ser també a finals de novembre del 2005, el doctor Arribas i el doctor Baselga van fer una primera proposta que el van presentar a la consellera de Sanitat i el que era la Marina Geli, i en aquell moment el director de l'ICS, o el president de l'ICS, que era el Raymond Belénes. Llavors, va haver molta acceptació per la idea, també es va parlar de la col·laboració, de la importància de crear un Cancer Center per atreure recursos de tota la Unió Europea, o sigui que això és com va començar tot, no? Llavors, a partir d'allà, tot allò va ser 1 any, 2 anys d'una feina molt intensiva, on ens va, o sigui, el doctor Baselga ens va engrescar tothom, el seu equip per fer tot el que és el dimensionament mèdic i científic, i per un altre costat, a través de fer-ho, com podíem fer perquè aquest projecte donar-li forma i estructura i com fer-ho, no? A mi m'agradaria destacar personalitats que jo crec que han tingut molta importància i que han sigut claus per la creació d'aquest bio a l'inici, no? Primer, com deia, el seu Dream Team, que a més tinc aquí l'acte de què van fer del primer brainstorming, que veuràs, que pots veure com tothom va col·laborar, des del doctor Arribas, el doctor Tabernero, el Cortés, el Emiliano Calvo, fins i tot estava el doctor Canals amb tots els programes transversals, que teníem ja proteòmica però la necessitat de fer genòmica, i després per l'altre costat era, què fem? Com ho creiem? Sabíem que per un costat estàvem a l'Hospital de Vall d'Hebron, estàvem la implicació de tot el que era el sector de la Generalitat, de públic i de recerca. Per un altre costat sabíem que necessitaven recursos privats i quin tipus d'entitat teníem que fer, no? Llavors jo crec que Fero va jugar un paper molt important, sobretot la figura de la Curra Orozco, a Leopoldo Rodés i també a la Sol d'Orella, no? Que aquestes persones són les que ens van ajudar una mica a propagar aquesta idea, a entusiasmar a la societat perquè s'involucrés en un projecte d'aquest nivell, no? I també ens van ajudar a posar-nos, per exemple, en contacte amb el Rodrigo Oria. El Rodrigo Oria, en aquell moment, els vam entrevistar amb ell i ens va dir que ell havia estat ajudant molt per fer la Fundació Procenic. I el model que va fer el Procenic és el que una mica vam seguir i ens va donar durant 2 anys pro bono
dos abogats d'una qualitat extraordinària, que era el Carles Viladàs i l'Esteve Arimany, que són els que van començar a idear quin tipus d'entitat jurídica tenia que ser, quins serien els estatuts, després començar a parlar amb l'ICS, amb la Conselleria de Salut, fins i tot amb el Carlos III, de com tenien que ser les relacions, com tenien que fer. I jo, per un altre costat, jo i una noia que es deia Catherine vam començar a idear. El primer que vam fer és visitar, no sé, 4 o 5 centres de càncer centres a tot arreu d'Espanya. Vam anar al CIMA, vam estar al Netherlands Cancer Institute, al CNIO, o sigui, vam per una mica dimensionar com podia ser aquest centre, no? I finalment, em sembla que va ser a l'octubre del 2006, va tindre llum. Però en aquest transcurs d'aquests 2 anys, jo crec que va haver una personalitat que va ser fonamental també pel bio, que va ser el Pere Mir. O sigui, quan el doctor Baselga i també el doctor Tabernero li van anar a presentar la idea, es va involucrar i amb la seva involucració i la seva generositat va decidir que ell volia financiar a tot el que era el nou edifici. I llavors una cosa que havíem començat nosaltres una mica a poc i així, ell li va donar una empenta tremenda i jo crec que això va accelerar tot el procés de creació de bio. Per ell va ser un projecte vital. Jo crec que quan ell va tornar aquí va tindre aquella visió de dir, escolta, aquí està tot per fer, però podem fer una cosa meravellosa. Jo crec que es va convertir, perquè a nivell familiar es va convertir com el 5è fill que tenim. Tenim 4 fills, però aquest va ser el 5è. I el vam veure créixer, o sigui, va ser com veure sortir. I crec que això per ell era com un fill, o sigui, el va animar i el va fer pujar com si fos una cosa més. I jo crec que això també és molt maco, no? I per ell era com un projecte personal, no res més professional, però també personal, no? I tota la gent que trobava, jo crec que una de les grans coses que tenia el doctor Baselga era contractar el millor i la millor gent. I per ell, quan una persona entrava al seu cuip, això era com, ets part de la família i aquí se t'exigirà molt, es demanarà molt, però al mateix temps el que necessitis està a la teva mà i jo estaré sempre aquí per donar-te un cop de mà. I sempre tenia temps per tothom, des de l'estudiant que venia, que s'estava pensant si feia la residència aquí, fins si algú que estava volia anar-se als Estats Units, com, què necessites? Buscarem diners. El Pepe mai tenia la sensació de no arribarem aquí. No, sempre és, què necessites? No et preocupis, ja trobarem la manera. Sempre era a més, mai era una persona que anava a menys. Quan el meu marit ens deixa l'any 21, molta gent em diu per què no segueixo amb el seu llegat. I realment, clar, per mi, jo vaig estar amb ell a l'inici amb tot el que és la Fundació Fera, o sigui, el coneixia, i jo també el vaig veure néixer. Llavors era un tema que per mi era molt personal. Llavors vaig decidir incorporar-me en el 22 com a presidenta de Fero per continuar fent la seva feina i aquella visió que ell no havia pogut fer. A mi em va quedar molt clar que el bio ja era una realitat d'èxit i, a més, amb uns líders molt consolidats, com és el doctor Tabernero i tots els seus equips de recerca. Llavors, la idea era transmetre aquest nou model, fer-ho a altres centres que podrien fer i fer que Espanya, des del punt de vista que ells era el somni que tenia, tindrà una importància, una significació a nivell del càncer. Llavors hem fet com el mateix concepte que vam fer a Vall d'Hebron, vam començar a València, amb l'Hospital Clínic de València, col·laborant amb ells amb Incliva, després el 12 d'octubre a Madrid i ara recentment a l'Hospital Clínic. I la idea que teníem és crear aquesta xarxa de centres de càncer d'excel·lència on tenen la concepció de sota el mateix edifici o de la mateixa institució tindrà la recerca, l'assistència al pacient i la formació dels oncòlegs, que els que estiguin fent la recerca entenguin la importància del pacient i que els metges entenguin la importància que sense el coneixement no podem avançar, que el futur està en la recerca, però sempre pensant en aquell malalt que tenim, i aquest és el que ell tenia sempre al cap, el malalt. El pacient era sempre el que tot era com el sol, diguem-ne, que tots els altres planetes giren al redor del seu.
I llavors una mica la idea és seguir aquest concepte i com que una mica és la idea que ell ens va transmetre, perquè ell portava sempre la seva feina, perquè per ell era com un somni o alguna cosa, doncs sabíem perfectament quina era la seva visió. I estem molt contents de poder seguir-la fent i seguint apoyant a Bio d'una manera, perquè és el nostre centre estrella i el nostre fill, com diem.